aquests moments, Albert. T'ho ha petat en aquests moments, no veiem que tingui cap mena de problema, ens havien advertit que el que podria passar és que hi haguessin dos pires, per si hi havia algun tros de ferro que tocava directament a la pista sense el pneumàtic, una pista absolutament estressa. Com es comencen a moure els serveis d'emergència, els serveis en aquesta sota ena de policia, sí, d'ambulàncies que s'acosten a l'avió, Halo.